Club de Bàsquet de Llívia Puigcerdà han creat un nou equip. És Únix Cerdanya. I l'han creat per tal que les persones amb diversitat funcional puguin gaudir d'un esport en equip amb tots els avantatges per desenvolupar les activitats motrius i personals, així com també millorar la salut d'un mateix. Veiem-ho una miqueta. Hòstia, pilotos! Que són de bones! M'encanten! El projecte va sorgir fa 2 anys i des de l'any passat que estem federats a la Lliga Catalana de la Federació Acell hem aconseguit fites superimportants com arribar a tenir un dels nostres jugadors seleccionats per Special Olympics d'Espanya i participar als Jocs Special World Games de Berlín. Vam començar a 107 jugadors el 15 d'octubre del 2020 i estem molt contents de poder explicar que a dia d'avui ja en som 24. M'agradaria dir als entrenadors que són bons entrenadors i que ho donen tots per nosaltres. Ole, clar que sí. Aquests aplaudiments. El guardó, el quart guardó d'aquesta nit és pel Club de Bàsquet de Llívia Puigcerdà i el seu projecte Únix Cerdanya i recullen el premi Moisès Puig, que és jugador, la Montse Garcia, que és jugadora, i l'Alba Olsina, que és entrenadora. Enhorabona. Hola. Veniu de molt lluny, Bueno, escolta'm una cosa. Aquest projecte, aquest equip, Únix Cerdanya, quina repercussió està tenint? Únix Cerdanya és un club de Llívia i Puigcerdà, és Girona, cara. Sí. Encara. Escolta, i us coneix tothom allà a la comarca? Sí. Sí? Sí? I quan aneu pels llocs us diuen coses? Sí. Únix Cerdanya. Sí. Sí? Sí. Què tal el projecte? Té repercussió, veritat? Sí, la veritat és que sí, el vídeo ben bé resumeix deixa'm que a la em posi al mig. perfecció com estem funcionant des de fa aquests 2 anys, però és cert que s'han fet molt mediàtics, Cerdanya són poqueta gent i ells només que van amb el xandall pel carrer ja saben que són superfamosos. Molt bé, doncs enhorabona per aquest premi, felicitats, aquí us donen el guardó. Moltes gràcies. Podeu tornar al seient i ens ha quedat molt clar que sou